Bueno, ongi etorriak berriro, ondo iruditzen bale mazaizue hasi egingo gara. Ez dakizuen ontzat, ez bada, laugarren kanala hartu behar duzue itzulpenerako, bai? Gero galdera erantzunetan ere, Karlesi dagokionean berak ere izango du, euskaraz egin ditzakezue galderak lasai asko, berak bere kanal propioa du horretarako, eta horrela funtzionatuko dugu, bale? Bueno, bigarren bloke honetan bi zati izango ditugu, bi zati eta eztabaidarako tartea egongo da bietan. Hiruak aurkeztuko ditut, edozein kasutan Karles hasiko da, eta gero gehituko zaizkio Juanjo eta Iñaki, baina bueno, aurkezpenak Iñakiren gandik hasiko ditut, Karles izan dadin azkena, berak hitza hartuko duelako lehenengo. Iñaki Alegria Loinaiz, UEUko zuzendaria, UEUn asmoez eta erronkez hitz egingo digu. Erdian dugu Juanjo Álvarez Rubio, katedratikoa da nazioarteko zuzenbidean, EHUn bertan, UNEDeko zuzendari ohia eta oraindik UNEDeko patronatuko kidea da. Eta azkenik, Karles Igales konde daukagu, guretzako gaurko gonbidatu nagusia, UOKen baitan ikaskuntza eta irakaskuntza errektore ordea da. Bera guretzat hemen izatea oso garrantzitsua zen, UEUrentzat UOK erreferentzietako bat da, UEUren ibilbidean ere UOKekin lankidentza ezberdinak izan ditugu. Gure gaurko helburua Karles hemen eukita nolabait da UOKen ibilbidea pixkat ezagutzea, ibilbide horren garapena nola izan den ezagutzea, ibilbide horren arrakastaren gakoak zein diren ezagutzea, ze puntutaraino hasieran zenbait erabakik eta zenbait lankidetzak ze garrantzia kritiko izan zuten. Eta horretaz guztiaz, eta lehen kafearen aurretik hitz egin ditugun gauza guztiaz hitz egiteko aukera izango dugu. Beraz, zuzenean aurkezpena jarriko dut berea. Eskerrik asko, kaixo, egunon. Jo no parlo euskera, suposo que ja us ho havíeu imaginat. M'agradaria molt com a mínim entendre'l, però vivim en un país en què fora del castellà la resta de llengües s'han donat a conèixer molt poc, per tant, això és el que tenim. En qualsevol cas, començarem amb la presentació d'aquest matí. Us explico com he previst el seu enfocament. Em van demanar que expliqués quin era l'impacte, o sigui, com havia evolucionat la UOC com a universitat i quin era l'impacte que havia tingut, sobretot a Catalunya, que és l'entorn en el que hem tingut més estudiants històricament. I el que faré serà això, explicar una miqueta, donar dades, números que jo crec que serveixen per situar la UOC què és avui i què ha passat després de 20 anys, i després una mica la nostra existència, quin impacte ha tingut a 4 nivells. Em referiré a l'impacte en la construcció de la societat digital a Catalunya. Un segon impacte és en la contribució a l'increment del capital social, que crec que és molt important. Una tercera qüestió que faria referència a la projecció de la cultura catalana i de la llengua catalana al món, i l'última, la contribució a una visió del que ha de ser l'educació en tots els seus nivells, en la mirada, en l'horitzó del segle XXI. Aquestes 4 línies em semblen rellevants i en qualsevol cas, a l'explicar qui som, això anirà sortint. I després, en tot cas, tindrem ocasió de debatre tot allò que us sembli convenient. D'acord? Molt bé. La primera qüestió que jo crec que és important destacar, això no és un spot publicitari, és cert. Som la primera universitat online del món, entès com la més antiga. No sé si som la més bona, potser no, però som la més antiga. I això és per una circumstància que jo sempre explico quan em pregunten com va néixer la UOC. En un moment determinat, a mitjans dels anys 90, el govern de Catalunya va establir contactes amb la UNED per veure si era possible que la UNED es plantegés fer
algunes titulacions en català pel públic de Catalunya. El rector de la UNED d'aquella època va dir que sí, que li semblava una bona idea i que en parlarien. Però quan el rector va exposar aquesta idea a la seva universitat, doncs la universitat, a través dels seus òrgans, la va rebutjar, va dir que no, que la UNED feia classes en espanyol i aquí es quedava, i en aquell moment el govern de Catalunya va decidir crear la seva pròpia universitat a distància en català. Per tant, la idea era, no una idea, la idea que tindríem avui, una idea de fa 20 anys, quan encara la societat era completament analògica, per tant, una UNED 2 pels catalans. El fenomen que no es preveia i que va ser clau en el naixement de la UOC és que això li van encarregar a un senyor que es diu Gabriel Ferrater, que havia estat rector de la Politècnica de Catalunya durant els 15 anys anteriors a la creació de la UOC, i quan li van dir, va dir, d'acord, proposo dues condicions. Diu, la primera, vull un sistema d'organització de la universitat que sigui àgil i flexible, per tant va dir, no vull funcionaris, vull una estructura que pugui funcionar i es pugui adaptar a les necessitats de cada moment. Clar, ell tenia l'experiència d'haver governat una universitat com la Politècnica i tenia les seves pròpies idees. I la segona i més important, diu, vull fer una universitat a internet. I després d'una certa perplexitat, li van dir que sí. Ell sempre explica que, ell sempre diu, ens van deixar fer la UOC perquè es pensaven que estàvem torrats. Torrats vol dir majares. I per això no es va posar gaire inconvenient. Si haguessin sabut a on arribaríem, segurament haguéssim tingut molts més problemes per començar. Això, quan deia a qui es referia segurament a l'entorn universitari, que en aquell moment va veure el naixement de la UOC sense massa reticències, però després, quan l'ha vist créixer, les reticències han començat a sorgir, i jo diria que avui, per sort, comencem a ser entesos i acceptats pel nostre sistema universitari, però han hagut de passar 20 anys. O sigui, el trajecte no ha estat pas curt. Qui som? Doncs, com us deia, la primera universitat en línia del món, no hem trobat ningú que ens ho refuti i hem viatjat per tot el món. O sigui, no hi ha cap universitat completament online que hagués començat abans de l'any 95. Sí que hi havia experiències d'alguns cursos o programes, però no la universitat com a tal en el seu conjunt, que no només vol dir la docència, vol dir tota l'activitat universitària. Després de 20 anys tenim gairebé 70.000 graduats, i aquesta jo crec que és l'element d'èxit més important, perquè un pot tenir molts estudiants, però si al final no es graduen, doncs no ha servit de molt. I som especialistes en aprenentatge virtual i en societat del coneixement pel que fa a la recerca. Formem persones al llarg de la vida. Jo crec que aquesta és la gran diferència i la missió fonamental de la UOC. Les universitats presencials també fan formació al llarg de la vida, perquè també tenen estudiants de totes les edats, però fonamentalment fan formació inicial. Formen a les noves generacions de ciutadans en la fase de la seva joventut. En canvi, el nostre públic és fonamentalment públic adult, ara ho veurem, per tant som una universitat de formació al llarg de la vida, i també ens agrada dir que som una xarxa global de coneixement. La universitat, la UOC és un node en una xarxa. És una universitat que no existiria ni podria existir si ens referíssim exclusivament al personal que treballa a temps complet a la universitat, ja siguin acadèmics o personal de gestió. El nostre èxit és que som una xarxa que en aquests moments té al voltant d'unes 200.000 persones com a comunitat extensa. Quan diem 200.000 persones volem dir persones que tenen login UOC, que vol dir que o són o han estat estudiants, que han estat col·laboradors, que han estat autors de recursos, de materials, etc., que han estat professors, que han tingut algun tipus de vinculació. Per tant, la comunitat és molt extensa i aquest crec que és un dels nostres principals valors. Què tenim avui? Doncs aquí teniu una mostra.
tenim prop de 50.000 estudiants en actiu, ara veurem com es distribueixen, tenim gairebé 70.000 graduats, un equip de 3.700 professors, més 463 tutors que també fan funcions docents. D'aquests 3.700 professors, només una petita part són professors a temps complet de la UOC. La resta són professors col·laboradors que al mateix temps o són professors d'altres universitats o tenen les qualificacions pròpies d'un professor universitari o són professionals en actiu que aporten aquesta perspectiva molt important, sobretot en determinat tipus de màster, etc., d'estar actiu en un entorn concret i, per tant, de facilitar experiència pràctica més enllà de coneixements teòrics als estudiants. D'on venen aquests estudiants? I és una mica el que us deia abans. Nosaltres, quan vam néixer, vam generar molta controvèrsia i la seguim generant en part en els nostres entorns universitaris, perquè les universitats presencials creuen que els prenem estudiants. És a dir, que la UOC, amb el seu creixement, s'està emportant tota la massa d'estudiants que podrien estar. I no és cert. No tinc la diapositiva aquí, però l'any passat vam aconseguir per primera vegada que la Direcció General d'Universitats del Govern de Catalunya ensenyés un gràfic en el que es veia que la relació entre la UOC i la resta d'universitats presencials és una relació que un físic en diria que és completament ortogonal. És a dir, allà on hi ha la UOC no hi ha les presencials i viceversa. Les presencials tenen un públic fonamentalment que ve de les proves d'accés i que té 18 anys quan entra, i nosaltres tenim un públic fonamentalment a partir dels 25 anys i només un 7% del nostre públic ve directament de les PAU. Els altres entren per altres vies d'accés perquè són estudiants en perfil diferent. Quines són aquestes vies? Doncs estudiants que tenen un primer títol universitari i venen amb nosaltres a fer un segon, ja sigui un màster o un segon grau. Dos, i molt important, i en això contribuïm, crec, a l'eficiència del sistema, estudiants que han començat els seus estudis en una universitat presencial, que no els acaben i que venen a la UOC a acabar-los. Per tant, al final, recollim també aquest tipus d'estudiant. I després, tres, estudiants que venen d'altres vies. Per exemple, estudiants que venen de formació professional de grau superior, que mitjançant passarel·les d'equivalència poden accedir a graus, o estudiants que venen a través de les proves de majors de 25 anys, de 40 o de 45. La distribució és aproximadament d'un terç per cada un d'aquests perfils. Per tant, per això el nostre estudiantat en un 80% treballa a banda d'estudiar, molts tenen una titulació universitària prèvia i molts altres tenen més de 30 anys perquè us deia que la població i el perfil és aquest. La distribució per especialitats d'estudiants és aquesta que veieu aquí. Majoritàriament són estudiants de grau, en tenim de postgrau gairebé 9.000, i després altres estudiants que fan cursos més curts, més petits, o al Centre d'Idiomes Moderns. També tenim 197 estudiants de doctorat, perquè tenim escola de doctorat i 3 programes de doctorat que després explicarem. Tenim estudiants de més de 90 països. Això no vol dir que tinguem estudiants de 90 nacionalitats diferents. Vol dir que els nostres estudiants viuen en països molt diferents. Els nostres estudiants generalment és imprescindible o saben català o saben castellà, és a dir, si no, no poden seguir els nostres cursos. Tenim una petita part de cursos en anglès, amb alguns programes que fem amb la FAO i amb UNITAR, que és la Unitat de Formació de Nacions Unides, i aquí tenim estudiants internacionals de parla anglesa. Però fonamentalment els nostres estudiants són de l'àmbit català o castellà, però viuen en països molt diferents. Per volum, el primer àmbit, òbviament, és Catalunya i l'espai lingüístic català. En segon lloc, tenim estudiants de la resta de l'estat espanyol. Per cert, a Euskadi tenim al voltant d'uns 400 estudiants avui i uns 800 graduats, és a dir, que no està gens malament. I després tenim estudiants, sobretot a Llatinoamèrica també, estudiants de Colòmbia, de Mèxic, de Xile, Perú. Aquests també són estudiants que venen a nosaltres.
Això ens ha portat a tenir una xarxa de col·laboracions amb diverses institucions internacionals, no té més, ja n'hem explicat algunes, i també la vinculació a diverses xarxes de coneixement internacionals, perquè això ens permet la nostra política d'aliances i creixement, que sempre és mitjançant acords i pactes amb universitats locals. Ens sembla que és la manera de fer-ho. És a dir, a Llatinoamèrica, especialment, som molt reticents a l'online perquè han tingut experiències molt dolentes, sobretot experiències d'iniciatives empresarials, el que en diuen ells universitats for profit, que van a sac a vendre títols i a captar estudiants, i aleshores tenen moltíssima reticència. Quan veuen una cosa online, si no et coneixen, els governs mateixos són molt reticents. Aleshores, l'única manera de vèncer aquesta reticència és fer coses amb les universitats de més prestigi de cada país, i això ens està funcionant, perquè al final és mitjançant el reconeixement de les nostres universitats col·legues que podem entrar d'una manera diferent en un país, doncs oferint programes conjunts, etc. Per tant, des d'aquest punt de vista, no només estem en xarxes, sinó que també estem en col·laboració amb diverses universitats allà on estem treballant. Què fem? Quines coses fem? En primer lloc, docència. Com us deia, després de 20 anys, tenim en aquests moments... La UOC està organitzada acadèmicament amb unes unitats que no són ni departaments ni facultats, sinó una mena de mix, una mena de barreja entre les dues qüestions que nosaltres en diem estudis. Els estudis són àmbits de coneixement en els que s'agrupa el professorat permanent de la universitat i a més on hi col·laboren després els diversos professors que treballen en les titulacions. Tenim 7 àmbits: arts i humanitats, dret i ciència política, psicologia i ciències de l'educació, informàtica, multimèdia i telecomunicació, economia i empresa, dret i ciència política, ja ho he dit, ciències de la informació i la comunicació i un de més petit de ciències de la salut. En aquests àmbits és on tenim distribuïts els nostres professors i la nostra oferta, que en aquests moments és aquesta. Tenim 21 graus, l'any que ve en farem un més, per tant en tindrem 22. Tenim 36 màsters universitaris. És important dir que d'aquests graus i màsters, 18 són en col·laboració amb altres universitats. A nivell de màster fem màsters amb totes les universitats catalanes, els compartim. Això ha anat molt bé, perquè ha sigut la manera de fer caure la reticència i la manera d'entrar en un procés de reconeixement mutu. I després tenim 4 graus també compartits amb altres universitats catalanes que han volgut entrar en l'experiència de l'online. Després tenim cursos diversos i, com us deia, tenim 3 programes de doctorat també, a banda d'això que veieu a la pantalla. Com us deia, això de les aliances, bé, no cal insistir-hi, aquests són els nostres socis actuals en programes de formació, hi trobareu totes les universitats catalanes, algunes espanyoles i algunes altres de llatinoamericanes. No hi són totes, però són amb les que tenim acords de més rellevància. També fem recerca. Aquest és un altre element molt important. Quan nosaltres vam néixer, érem una universitat bàsicament de docència. I, de fet, aquesta idea que l'online és una cosa de segona categoria, ja se sap, és una acadèmia, no és una universitat, això ha planat durant temps i nosaltres no hem volgut en cap cas que això fos una circumstància que ens determinés. En aquests moments fem recerca, ara explico com i de quina manera, i ens sembla que és l'única manera que tenim de ser una universitat completa. Nosaltres sempre diem, no som una universitat online, som una universitat que fa docència online. I la prova que no som una universitat online és que us convido a venir al meu despatx i veureu que a mi em toca anar a treballar cada dia. És a dir, no existim, els nostres investigadors estan en un espai físic, òbviament, i treballen en xarxa a través d'internet amb els equips d'investigació en els que participen, però vull dir que la nostra idea és aquesta de dir, abans de res, som una universitat. En recerca tenim 2 centres. A la UOC el professorat pot fer recerca com a membre
d'un d'aquests dos centres de recerca, que és un, l'IN3, que és l'Institut Interdisciplinari d'Internet, que té com a focus l'anàlisi i l'estudi de la tecnologia i de la seva interacció amb els diversos àmbits socials d'activitat. Per tant, tenim projectes d'internet i societat, internet i educació, internet i ciència política, internet i gènere. Aquí apunto algunes dades més. Hi ha alguns dels exemples. Ara us posaré dos exemples que jo crec que han estat d'impacte. Fixeu-vos que tenim 350 investigadors, que vol dir que tenim més investigadors que professorat propi, perquè tenim investigadors que ho són a temps complet i que estan en aquests instituts. L'altre institut és l'eLearn Center. L'eLearn Center és l'institut que fa recerca sobre docència online, sobre metodologia educativa basada en les TIC. I ens sembla importantíssim per nosaltres disposar d'aquest node de coneixement per anar millorant el nostre sistema. A banda d'això, el nostre professorat, que està en els diversos estudis, també fa recerca en el seu àmbit de coneixement. És a dir, hi ha professorat d'història que fa recerca en història, perquè és el que correspon. Però com a universitat tenim aquests dos instituts. Un projecte clau que històricament ha tingut un impacte molt gran a Catalunya, que s'inserta dintre del que és la línia de recerca de l'IN3, va ser el PIC. PIC era el projecte Internet Catalunya, va ser un projecte liderat a principis dels 2000 pel professor Manuel Castells, que va generar una sèrie d'informes sobre l'estat de la societat digital a Catalunya. Va tenir sobretot un gran impacte social, a banda que en tingués, i jo crec que ens va posicionar molt bé com a universitat de referència en aquests aspectes. Us en explico un últim. En aquests moments estem en un projecte europeu que es diu Tesla, que també ha tingut molt bona acollida en determinats entorns internacionals, que és un projecte que intenta establir paràmetres d'assegurament de la identitat en proves d'avaluació virtuals. La idea és que quan algú s'examina o s'avalua virtualment, la seguretat que és la persona que diu que és sigui tan alta com quan tens algú en un examen que podria ser en un entorn presencial com aquest. Tenim també, com us deia, una escola de doctorat amb 3 programes de doctorat, que són el de Societat de la Informació i Coneixement, un programa de doctorat en Educació i TIC i un altre en Tecnologies de la Informació i Xarxes i una revista científica sobre temes d'e-learning que és de referència internacional. També tenim una branca de la universitat que intenta connectar amb el món empresarial per oferir formació a mida, per oferir formació en empreses, que ens sembla que també és important. Què és allò que ens fa únics en el sentit de diferents? Fonamentalment, el nostre model educatiu. Nosaltres tenim un model educatiu que com a idea és molt simple, però és molt potent. Des del primer moment, nosaltres vam dissenyar un entorn d'aprenentatge en el que no es feien classes magistrals. No existeixen a la UOC les classes magistrals. Ara es podria fer, perquè ara tu pots agafar un professor, gravar-lo durant una hora, penjar aquell vídeo i per tant és la repetició d'una experiència, o pot ser la repetició d'una experiència presencial. Nosaltres hem estat sempre favorables a un altre tipus de metodologia, que és una metodologia que parteix de la idea que al final l'aprenentatge es produeix en base al treball de l'estudiant i no necessàriament en base al que fa el professor. El professor és imprescindible i ha de ser, però el seu paper és un paper de guia, d'acompanyament, més que no pas el paper d'anar dictant classes com s'ha fet sempre a la universitat presencial. Llavors, els 3 pilars del nostre sistema són preparar un conjunt d'activitats i entorns digitals perquè l'estudiant vagi treballant al llarg del curs, tenir un bon sistema d'acompanyament, uns bons recursos d'aprenentatge i fomentar la col·laboració entre iguals, que avui a internet això és possible. Per tant, per una banda nosaltres tenim l'aula virtual que hem anat desenvolupant i fent evolucionar d'una manera continuada, que és l'espai de confluència entre el que és
la programació del curs o de l'assignatura, la proposta d'activitats d'aprenentatge i d'avaluació que l'estudiant es va trobant de manera continuada durant el seu procés d'estudi, l'accés als espais d'interacció amb el professor i dels estudiants entre ells, tota la proposta d'objectius i de competències que es desenvolupa a cada assignatura i després l'accés als diversos recursos d'aprenentatge. Aquest és un exemple. Clar, les activitats que fan els nostres estudiants van començar sent molt simples, perquè quan vam començar només existia el correu electrònic com a correu d'intercanvi. Per tant, el que podries fer era preguntes, treballs, etc., que es poguessin basar en el text escrit i poc menys. Però avui hem estat capaços de desenvolupar entorns de pràctiques o d'aprenentatge més sofisticats i molt més potents i interessants. Per exemple, això que us poso aquí és l'entorn de pràctiques dels estudiants que fan el màster d'advocacia. El màster d'advocacia és un màster avui obligatori per tot estudiant que hagi fet dret i vulgui exercir la professió d'advocat. Una de les condicions d'aquest màster és que els estudiants facin una sèrie de pràctiques en despatxos d'advocats que tinguin unes condicions determinades i que siguin reconeguts i acceptats. Doncs bé, en alguns d'aquests despatxos hem pogut desenvolupar un entorn virtual de pràctiques a partir de casos reals que mitjançant sistemes de teletreball l'estudiant participa en aquestes pràctiques assistint al despatx només de manera imprescindible, però en canvi la qualitat del que fa és perfectament homologable al que faria si estigués directament en l'entorn del despatx. També hem desenvolupat, per exemple, en els àmbits d'educació social, espais públics de mediació, espais compartits per poder fer aquestes pràctiques. En idiomes, que era un altre dels nostres reptes, perquè l'ensenyament d'idioma estranger vol desenvolupar 4 competències. Clar, la competència de domini escrit o gramatical no és tan complicada, però el domini oral en un entorn online és complicat si no es garanteix una interacció fluida. Doncs hem desenvolupat sistemes perquè els estudiants, inclús en situacions de no coincidència en el temps, puguin fer interaccions amb els seus iguals i puguin practicar les llengües a nivell oral en el nivell que correspon. I després el que en diem recursos d'aprenentatge, que van començar sent uns mòduls, una mena de materials didàctics en paper o en PDF, i que en aquests moments han anat evolucionant cap a diverses formes que utilitzen sistemes de simulació, laboratoris virtuals o laboratoris remots en el cas de les enginyeries, històries sobre continguts novel·lats que de vegades són interessants per continguts de criminologia o d'educació social, etc. I després material audiovisual que sempre té un component, insisteixo, complementari, intentant evitar reproduir lliçons magistrals en tot plegat. Per altra banda, també estem treballant amb el sistema de la ubiquitat, és a dir, vam començar que l'estudiant necessitava una estació com aquesta, d'un ordinador de taula. Avui estem migrant el nostre sistema cap a la mobilitat absoluta, és a dir, que tinguem la universitat a la tablet, que la tinguem al mòbil. Això és un procés, no hi som encara, però estem en aquesta tessitura. I l'altre element molt important, que per nosaltres és el que marca la diferència, és l'acompanyament. Com us deia, nosaltres tenim 3.700 professors i 460 tutors. Els professors es dediquen a les assignatures, els tutors al seguiment de l'estudiant al llarg de tota la seva carrera. El tutor dona suport a l'estudiant primer per ajudar-lo a adaptar en un entorn online, és molt important, i després per orientar-lo en el procés d'elecció d'assignatures quan està en un programa determinat, a dosificar bé el que pot fer, perquè els nostres estudiants treballen i estudien, per tant aquí és important que ho pugui controlar bé, i el que estem intentant ara és que quan arriba al final de la seva carrera trobi en la tutoria un sistema d'orientació i, si convé, de reubicació laboral per a aquells estudiants que, tot i tenir feina, venen a la UOC perquè volen canviar o perquè volen millorar i, per tant, sistemes d'acompanyament. El nostre sistema docent podem dir que és de rols distribuïts. Cada programa té un director, que és un professor
propi permanent de la universitat i té un conjunt de professors responsables de les assignatures que són els responsables de desenvolupar aquestes assignatures, d'encarregar i desenvolupar els recursos d'aprenentatge, de fer tot el seguiment, i aquest professor té un equip de col·laboradors, que és el professorat col·laborador, que arriba fins a un nombre de 3.500 gairebé, que és qui realment fa la docència en cadascuna de les aules i en cadascun dels estudiants. Tenim un element de qualitat que ens ha preocupat sempre. Com us deia, l'ensenyament online neix sota una certa sospita, perquè hi ha hagut molt males pràctiques en alguns moments. Nosaltres tenim una sort que per llei estem obligats a participar dels mateixos requisits i requeriments de qualitat que qualsevol universitat catalana i espanyola. Per tant, ens acredita l'ACU, igual que acredita les universitats del sistema català. Passem els mateixos processos de verificació, acreditació, etc. Us he de dir que a dia d'avui ens han acreditat tot el que hem presentat. Estem en procés, suposo que com altres universitats que esteu avui aquí, sabeu de què us parlo, és un procés complicat i farragós. Hem aconseguit que els avaluadors, que són generalment professors d'universitats espanyoles presencials, entenguin el sistema, el valorin. Per tant, pot ser que algun dia no ens acreditin alguna cosa, com passa en altres universitats, però estem en aquesta tesitura i això ens sembla essencial. És a dir, si volem ser diferents, hem de ser creïbles. Perquè diferent sense ser creïble és un bollo. És una cosa que no té cap sentit. Si vols ser diferent, has de ser creïble. I aquest és un dels nostres importants objectius. Bé, algunes declaracions, això ho passarem, de diversos stakeholders que parlen de la UOC, i alguns indicadors per anar acabant aquesta presentació. Tenim una comunitat de graduats molt important. Com us deia, al final l'èxit de la universitat és si tu acabes graduant gent o no. Si tens un sistema que matricula molt i gradua poc, és molt ineficient, per tant, això és importantíssim. Els nostres graduats ens tenen molt ben considerats i d'això estem molt contents. Al final un s'acostuma a anar pel món i en el lloc més insospitat, m'ha passat aquest matí, mentre estàvem aquí, que sempre parles amb algú que et diu, per cert, jo soc estudiant o jo soc graduat de la UOC. Hombre, que bien. I quan ho preguntes, en general, la gent està satisfeta. Jo no n'estic satisfet. O sigui, quan estàs a dintre d'una institució, veus les tripes i veus tot allò que és millorable. I a la UOC tenim 1.000 coses que hem de millorar, com tothom. Però la satisfacció que la gent que et ve et diu que ha estat satisfeta i que a més li ha estat útil és la motivació més gran per continuar. Perquè a més, els nostres graduats no són gent, deixeu-m'ho dir així, normal. Són en molts casos gent molt preparada, gent molt exigent. O sigui, tenim un col·lectiu d'alumni brutal en aquests moments. Són persones, en alguns casos, que estan ocupant llocs de responsabilitat altíssima en les seves institucions. Tenim entre els nostres graduats, i això encara em satisfà més, molts professors universitaris que han decidit continuar estudiant alguna cosa i han vingut a la UOC perquè els era complicat fer compatible la seva activitat de professor amb la d'estudiant. Per tant, són coses de les que n'estem molt satisfets. La taxa d'èxit, i ara matiso, és del 94%. Què vol dir això? No vol dir que el 94% de la gent que es matricula a la UOC acaba. Vol dir que el 94% de la gent que es matricula a la UOC i no abandona, acaba. L'abandonament en una universitat no presencial és més alt que en una presencial. Per tant, hi ha una part dels estudiants que cauen pel camí. Motius. Jo crec que el primer és que hi ha encara qui imagina que estudiar en una universitat online, com no hay que ir a classe, doncs és una cosa de pim-pam. Per tant, el primer any és quan cauen més estudiants. Després continuen, però molt menys. El que passa que les circumstàncies de la gent que ve a estudiar amb nosaltres poden canviar sobtadament. Hi ha una persona que de cop i volta canvia de feina i no és compatible. O una altra que estava estudiant amb nosaltres queda embarassada i això li destrossa l'agenda durant, com sabeu molt bé, les que sou mares, durant molt de temps. Per tant, aquests canvis es produeixen. Però en tot cas, jo crec que aquesta dada que el 93% dels nostres estudiants tornarien a triar la UOC, a nosaltres ens sembla molt rellevant i és el que, insisteixo, és el que ens motiva, sens dubte.
Bé, alguns premis que s'han anat rebent, no crec que tingui més d'allò, i ara acabaria una miqueta amb un resum sobre algunes dades d'impacte que ens sembla que són importants de cara a considerar un projecte com la UOC que suposa per un entorn o per un país com Catalunya en aquest cas, amb algunes xifres. Com us deia, el primer impacte segurament és la contribució al creixement del que en diem societat digital, que té moltes cares, és a dir, com la societat catalana a diversos àmbits s'ha anat digitalitzant i com la UOC ha contribuït a això mitjançant la formació i sent un node de referència per a aquest tipus d'activitat. Tenim una política de difusió oberta del coneixement, el nostre web rep 2.300.000 visites anuals, de les quals 1 milió són usuaris únics, vol dir que són usuaris diferents. Tenim una baixada documental de gairebé 6 milions de pàgines a l'any. A veure, els nostres recursos, els que són de l'aula, els que tenen dret d'autor, durant un temps limitat estan protegits, però després queden oberts. I hi ha una cosa que a mi em sembla interessant d'explicar. Qualsevol estudiant que es matricula a la UOC i té accés a una sèrie de recursos vinculats a la seva carrera, té accés a aquells recursos de per vida i a les seves actualitzacions. Això és molt important, és a dir, un senyor que va venir a estudiar psicopedagogia fa 20 anys, avui pot entrar en un espai que té el campus i allà té els recursos, no els de fa 20 anys, els que avui estan actualitzats en les seves assignatures. Aquest és un valor afegit que jo crec que és molt important. També tenim una presència molt important en mitjans audiovisuals com YouTube, on tenim més de 4.000 vídeos i anem creixent i moltes reproduccions. Col·laborem amb altres institucions en temes d'impuls de tecnologia educativa, perquè ens sembla que és un dels nostres vectors. Tenim acords amb la Deakin University d'Austràlia, amb l'MIT, amb qui tenim un vincle bastant important i amb el que de vegades hem desenvolupat propostes i projectes conjunts, amb totes les universitats del sistema universitari català, la ACUP és l'Associació Catalana d'Universitats Públiques, amb associacions com la IAU, l'Associació Internacional d'Universitats, etc. Una altra cosa que ha tingut molt impacte en el nostre entorn és l'emissió del certificat ACTIC, que és el certificat sobre competències digitals, és l'acreditació de competències digitals. Els nostres estudiants, pel fet d'haver fet una sèrie d'assignatures que et donen aquestes competències, accedeixen a aquest carnet de conduir digital, que és molt útil i ens sembla que ha tingut o està tenint també un gran impacte en el nostre entorn. Després hem capacitat a moltíssim professorat del sistema educatiu amb el domini d'eines educatives utilitzant la tecnologia, que també ens sembla important. Un altre vector, com us deia, que també sembla, des del meu punt de vista, és clau, és som una universitat inclusiva en el sentit que fonamentalment hem incorporat nous sectors de la població a l'experiència universitària. Quan nosaltres vam néixer, qui feia ensenyament a distància era la UNED. I clar, intuïtivament deies, competirem amb la UNED, perquè és la que té el nostre mateix públic. Doncs el que va passar és que nosaltres efectivament vam competir amb la UNED, segurament els hi vam prendre alguns estudiants, però al cap d'uns anys la suma d'estudiants que té la UOC i la UNED a Catalunya és infinitament més alta de la que tenia la UNED sola quan hi era. Per tant, la UNED ha continuat tenint estudiants i nosaltres també hem crescut més. Per tant, hem arribat a una població molt més àmplia que ens sembla que sense la UOC no hauria tingut la possibilitat de tenir una experiència universitària. Això em sembla fonamental. Després, a veure, la igualtat d'oportunitats amb la UOC també millora en el conjunt del sistema. Tenim majoritàriament dones. Tenim més dones que homes entre el nostre estudiantat. De fet, si s'agafen les dades de la universitat, hi ha més dones que homes a tota la universitat en aquests moments, tot i que varia en funció de les especialitzacions, però moltes dones ens han manifestat que la UOC els ha salvat la vida en períodes de la seva vida en què al tenir fills, etc., els era molt complicat assistir a la universitat. Després participem del sistema de beques generals i de les de majors de 25 anys i per tant des d'aquest punt de vista tenim
o facilitem als nostres estudiants l'accés a la universitat també per raons econòmiques, i finalment hi ha l'accessibilitat. Som la universitat que té més estudiants amb diversitat funcional o discapacitats, digueu-li com vulgueu. Som la tercera d'Espanya i la primera a Catalunya, sens dubte, amb més de 870 estudiants amb aquestes característiques i tot un sistema d'adaptació del nostre model per fer-lo accessible. Des d'aquest punt de vista, a més, també oferim formació ocupacional a través d'acords amb la Fundació ONCE, Universia, la Fundació Prevent, etc. La projecció de Catalunya al món. Això ha estat inicialment molt clar i després complicat perquè nosaltres volem ser una universitat global. Hem entès que una universitat com la nostra no té un territori. En tot cas, els límits o les fronteres estan en l'idioma. Si nosaltres fem ensenyament en català i en castellà, doncs per un japonès això és complicat, no? Però per la gent que domina aquestes dues llengües i si introduïm l'anglès 3, doncs podem tenir estudiants a tot arreu. Clar, hem intentat sempre mantenir un equilibri entre aquesta vocació global i el nostre arrelament a Catalunya i la nostra missió fundacional de proporcionar ensenyament no presencial en català. Des d'aquest punt de vista, clar, ens hem convertit en la universitat de referència, la no presencial de referència en l'àmbit lingüístic català, no només a Catalunya, també al País Valencià, també a les Illes, on hi tenim més de 4.000 estudiants. Per tant, des d'aquest punt de vista, ens sembla que ha estat una experiència molt interessant. El nostre grau de llengua i literatura catalanes és el grau amb més estudiants del món en aquesta especialitat, suposo que no us deu estranyar, superant la UB, l'Autònoma, perquè tenim moltíssims estudiants, encara que moltíssims relatius. En nombres absoluts no són tants, però des d'aquest punt de vista tenim molt present aquesta missió i aquesta posició de la universitat. I finalment, nosaltres creiem que estem davant del repte d'un canvi profund en l'activitat o en la manera com s'enfoca l'educació. Ens sembla que l'online està proporcionant, és un dels drivers, és un dels elements que ens està proporcionant l'oportunitat de fer canvis en profunditat a dintre del món educatiu a tots els seus àmbits. Des d'aquest punt de vista estem embolicats en un projecte que es diu Escola Nova del segle XXI, juntament amb el Centre UNESCO de Catalunya i una fundació que és la Jaume Bofill, que allà és molt activa en temes d'ensenyament, i estem intentant impulsar un procés d'innovació en l'entorn de les escoles catalanes, que està sent molt interessant. Hem fet una aliança també amb Jesuïtes Educació, en aquest cas, per fer FP online, també basada en el desenvolupament de competències, un projecte que també ens sembla molt interessant. Ens hem convertit en un productor de material multimèdia també molt important. Vam col·laborar amb el Departament d'Educació de la Generalitat de Catalunya en la creació de l'Institut Obert de Catalunya, que és l'institut que fa batxillerat i FP no presencial. Per tant, la nostra presència en el país, en totes les iniciatives que tenen com a base l'educació, la millora de l'educació i la utilització de les tecnologies, doncs hi és i ens sembla que forma part de la nostra missió i finalment contribuïm d'una manera clara a la formació del professorat, com us deia abans, en tots aquests aspectes. La nostra obsessió és seguir imaginant l'educació del futur. No sé si hi ha la possibilitat... Això acaba amb un vídeo que moltes vegades no funciona i em temo... Mira, si pots... Aquí. Once we have outlets, computer outlets in every home, each of them hooked up to enormous libraries, and you ask, and you can find out, and you can follow it up, and you can do it in your own home, at your own speed, in your own direction, in your own time, then everyone will enjoy learning.
Nowadays, what people call learning is forced on you, and everyone is forced to learn the same thing on the same day at the same speed in class, and everyone is different. For some it goes too fast, for some too slow, for some in the wrong direction. It seems to me that it's through this machine that for the first time we'll be able to have a one-to-one relationship. Everyone can have a teacher. If you have something like this, then anyone, any age, can learn by himself. Make it possible for them to enjoy learning, and they'll keep it up. Deixeu-me explicar la història d'aquest vídeo. Aquestes declaracions de l'Isaac Asimov, que suposo que tots coneixeu, el científic i novel·lista científic en el seu moment de molt d'impacte, aquestes declaracions són de mitjans dels anys 80. És brutal, diríem, la visió d'aquest senyor imaginant com podia ser el futur. El vam trobar per internet i vam demanar a la filla d'Asimov, que és la seva hereva, si ens deixava utilitzar-lo perquè ens semblava absolutament pertinent pel que nosaltres estàvem fent. Va estar encantada, va venir, li va semblar molt bé i el vam incorporar perquè ens sembla que és, insisteixo, és un guinyo, efectivament, però jo crec que és interessant veure com algú va imaginar una cosa que en aquell moment semblava absolutament, com diria el rector Ferreter, una cosa de torrats, i com uns anys després això és perfectament possible, no a la UOC, a qualsevol universitat que vulgui emprendre aquest camí. Euskerrik asko. Eskerrik asko zuri. Goizean zehar mahai gainean egon diren hitz asko eta kontzeptu asko aipatu ditu Karlesek, batez ere hartzaileen ezaugarrien gainean asko hitz egin du, bideo honek ere ondo argitze zuen. Kuriosoa da, behar bat guk ez dugulako gurea sortu oraindik, baina Euskarazko online unibertsitatea esaten genuen demora guztian, eta berak argi esan du beraiek unibertsitate bat direla, online esentzia duena, baina unibertsitate bat, inklusiboa, globala, aipatu digu unibertsitate oso bat den heinean unibertsitate batek barnebiltzen dituen aktibitate guztiak behar dituela, ikerkuntzak duen garrantzia ere azpimarratu du eta adierazgarria da ikerkuntzaren norabidean ongoa den eta nola unibertsitate honen ikerkuntza bideratzen den sarearekin lotura duen edozein eremutara. Eta hortaz, pixka luzatu da, baina edozein kasutan uste dut merezi duela tartetxo labur bat irikitzea kalderetarako, lehen bezala, nahi duenak eskuan altxa dezala edo keinu egin dezala eta Ainoak emango dio mikroa. Esker, gorri hon, uste dut. Nik galderak ditut. Piskat ikusteko, unibertsitatea nolakoa den, bai, baina da kurtsoen artean zenbat daude katalanez, solik, jakin nahiko nuke, eta ikasleen artean zenbat erabiltzaile katalanez aritzen direnak. Guk nolabait, bai, zuen unibertsitatea oso mundu zabalean ibiltzen dela, baina beste hizkuntzekin gaztelaniaz. Eta guren egitasmoa da, euskeraz egitea, beraz, piskat konparazio baterako beharko gene. Nik bentsat behar hori sumatzen dut, baldin badituzu. Badituzu. Vale. Molt bé. A veure, nosaltres vam començar fent només programes en català. I de fet, en programes oficials, el català, en principi, ha de ser present d'una manera o altra en tots els programes. I de fet és així. Ara explicaré en tot cas en el projecte en el que estem. Aproximadament dels 50.000 estudiants que tenim, uns 35.000 són catalanoparlants. La resta poden ser catalans o d'altres llocs, però uns 35.000 són catalanoparlants.
fonamentalment de Catalunya, però com us deia abans, tenim un nombre important d'estudiants al País Valencià i a les Illes. De programes oficials, el que hem anat fent progressivament és fer-ne també una oferta en castellà. I fins ara els teníem en campus separats. És a dir, hi havia un campus en català i un campus en castellà. I darrerament s'havia inclús fet un campus en anglès per a alguns programes que tenim en anglès. Però ara estem en un projecte que a mi em sembla molt important per a la universitat, que és que volem anar a un únic campus multilingüe. I això vol dir que cada estudiant tria la llengua amb la que vol relacionar-se amb la universitat i amb la que vol rebre la docència. Aleshores, quan els programes tenen un nombre suficient d'estudiants, les aules continuen sent aules diferenciades. Però quan no, quan hi ha pocs estudiants, estem començant un procés d'intentar que la llengua sigui transparent, en el sentit que cadascú es pugui expressar en la seva llengua, rebi docència amb la llengua amb la que està fent la seva activitat, però al mateix temps pugui interactuar amb estudiants de procedències diferents. Llavors això ho fem a través d'un sistema de doble encàrrec als nostres professors i al mateix temps de traducció, d'utilització de motors de traducció en alguns casos, sobretot en aquells espais on l'activitat acadèmica és perifèrica, és a dir, les avaluacions, els exàmens, això està fet, diríem, des d'inici en català o en castellà, però, per exemple, la participació en fòrums, on els estudiants de manera més informal comenten coses, doncs comencem a implantar sistemes en què hi ha un sistema de traducció mútua que funciona. Això pensem que és molt important per dues raons. La primera, per normalitzar la presència del català fora de Catalunya. És a dir, escolti, no passa res, vostè és un estudiant de Valladolid, doncs escolti, tindrà al costat un senyor que és de Girona i que parla català, i no parla català perquè és raro, parla català perquè és català, i té un sistema de traducció. I al mateix temps ens permet l'experiència diríem, intercultural, si voleu, de que tinguem estudiants de Girona, de Donòstia, de Sevilla o de Bogotà junts en un mateix programa intercanviant experiències, que ens sembla que és una de les claus de l'experiència universitària, és a dir, aquesta visió del món amb la seva amplitud. Estem en això i creiem que és un projecte clau per al nostre futur, aquest. No sé si era això, que sí? Besterik? Ainhoa hemen bidaude. Kaixo, egunon. Lehenik eta behin, zorionak euri espazio hau zabaltzegatik. Nik uste dut, olako foro baten Euskal Unibertsitate sisteman hain modu irekian mai gainean dagoen gai baten inguruan hitz egitea nik uste dut izugarri baliogarria dela. Uoki eta Karlesi eskerrak baita ere bereien esperientzia pixkate ona kartzegatik. Lehen atera dira hainbat klabez, hainbat galdera, eta orain ulertu dugu baita ere uoken sorrera zerk sortu zuen. Ni uste hemen lehen iratxek baita aipatu du, ez? Badago oinarri-oinarrean unibertsitate kontzeptuaren utxune batzuk betetzeko beharra. Nik hori somatzen dut, bere garaian uokek utxune hori somatu zuen. Utxune horren artean ni hain ados ez nagoen kontzeptua dago, eta da unibertsitatea bai da egia, batez ere Espainiako estatuan errealitate bada, agian bai banatzen dituela unibertsitate sistemak bi mundu ezberdin, batetik gazteentzako unibertsitatea eta bestetik profesionalentzako unibertsitatea. Hori Europan eta Europaz kanpoko beste herrialde batzutan ez da horrela. Adibide bat jartzeko eta gurean hori horrela ez dela jakiteko ere, gurean ikasleen 56% profesionalak dira.
Gure unibertsitatea ez da gazteen unibertsitate bat, da profesionalen kopuru orokorrei begiratu ezkero, ez? Orduan, nik usten dut sorreran eta Iratzek oso ondo identifikatu du, ez? Badago hutsune bat, noski, graduan, profesionalei bideratutako eskaintzan, ez, baino, nolabait galdera da, ezoterak eranari, gaur egungo unibertsitate sistemak betetzen ez duen esparru bat betetzeko zerbait berria sortu nahian, ez? Eta agian galdera da, gaur egungo unibertsitateak nolatan ez diogu behar dan bezala erronka horri erantzuten, ez? Ni banaketa hori gazteen unibertsitatea eta helduen unibertsitatea online eta presentziazkoa, geroz eta muga lausoagoak ikusten ditut eta geroz eta hibridaje handiagoa ikusten dut, ez? Gero, bestaldetik, aipatzen dira hemen beste gai batzuk, ez? Galdetu da, ez? Aurrez aurreko unibertsitateak online erronkari aurre egingo diote, ez? Nahi gustatu zait pixka bat lehen aipatu dena Ramon Osak, ez? Eraginkortasun soziala, ez? Eta nik uste dut hori eduki behar dugula buruan. Uok sortu zen kontekstua orain dela 20 urte eta orain oso ezberdina da. Eta eraginkortasun sozialari begira nik bai usten dut reibindikatu beharra daukagula gaur egungo estrategiak eta instrumentuak zeharo ezberdinak izan behar direla, ez? Eta honen hildoti dijoa pixka bat Karlesi galdera. Aipatu da hemen elkarlana. Aipatu da baita ere autoeraketa. Agian Karles ez da egon aurreko saioan, baina Ramon Osak nik uste oso ondo jarri duela, ez? Agian onlinearen mundu hau hain da dinamikoa, ez ote ditugun behar egitura askoz ere arinagoak gaur egun euskara online presentzian izateko. Eta gero bukatzeko, iruditzen zait, Uokak egin duen bidea oso interesgarria dela, bihurtu da unibertsitate integral bat. Esan du, ja ez da online unibertsitate bat, ez? Ez hizkuntzari dagokionez. Orduan, nire galderak Karlesi zuzenean dira. Gaur egun, ados zaude agian estrategiak ezberdinak direla nolabait espazio hori betetzerako garaian. Iruditzen zait mestizaje edo hibridaje hori geroztak gehiago da. Hau da, Uokek adibidez badauka, ikusten da presentzialak, unibertsitate presentzialak onlinean geroztak gehiago sartzen ari gerla, gerozta arreta gehiago profesionalei, baina era berean iruditzen zait online unibertsitateak ere badituztela bere plangintzak baita ere presentzialtasunera gerturatzeko, ez? Orduan, galdera da, ez? Espazio horri aurre egiteko zein dira estrategia zure ustez egokienak. Eta bigarren galdera izango litzake, aipatu duzu unibertsitate globalarena. Posible da gaur egun, aipatu duzu gaztelera eta hizkuntza katalana. Posible da mundura begira dagoen unibertsitate baten ingeleseko presentzia ez izate? Començo per aquesta última pregunta, perquè és la més fàcil de respondre. No té sentit. El que passa que per una qüestió d'estratègia a curt i mig termini, una universitat com la UOC té molt més fàcil oferir els seus programes en un entorn lingüístic i cultural que no deixa de ser proper, com és l'entorn de parla castellana, però no renunciem a altres llengües. De fet, com he explicat, tenim programes en anglès i també ens estem plantejant la possibilitat de fer oferta en francès, sobretot pensant en la zona euromediterrània, que és una zona en desenvolupament amb la que hem tingut contactes. Per tant, si volem ser globals, haurem de fer més canvis dels que tenim ara. Deixa'm posar-te un exemple. Una universitat no pot ser global si tots els seus professors han nascut entre Girona i Tarragona. O sigui, és catalana. Llavors, si tu vols tenir una universitat global, t'hauràs de plantejar en algun moment incorporar professorat de perfil internacional. Per tant, el ser globals ens obliga a una evolució a mig i llarg termini que ens farà fer molts canvis. La qüestió és que nosaltres no volem renunciar a continuar sent una universitat catalana, però pensem que és compatible, que no hi ha allò. La penúltima pregunta no sé si l'he entès bé, és a dir, però començo per la reflexió que feies. El que hem donat aquí són dades fins avui, però jo estic convençut que el panorama canviarà molt ràpidament.
Per tant, que nosaltres ara tinguem un perfil d'estudiant que és complementari de l'online, del presencial, això és el present i sobretot el passat. El futur, jo crec, com tu apuntaves, que la divisió entre online i entre online i presencial o entre presencial i no presencial s'està difuminant a marxes forçades. I el que hi haurà serà universitats amb diversos graus de presencialitat o de no presencialitat, i aquesta no presencialitat tot fa pensar que estarà basada en les tecnologies digitals. Nosaltres estem en l'extrem d'aquest contínuum. I ara encara moltes universitats estan a l'altre extrem, però aquestes universitats es mouen ràpidament. Per exemple, una dada que no he donat, en graus nosaltres pràcticament tenim l'exclusivitat a Catalunya d'online, però en màsters ja no. Totes les universitats ofereixen màsters online i els màsters, la població que fa màsters ja no es pot dividir tan fàcilment entre joves i no joves, perquè la gent va fer un màster normalment quan, òbviament, ha d'haver acabat el grau i a més potser ja està treballant. Hi ha una altra dada molt interessant. La Fundació Bofill, que és aquesta fundació amb la que nosaltres col·laborem per temes d'educació, va presentar un informe sobre les universitats de l'àmbit lingüístic català i venia a dir que avui gairebé el 60% dels estudiants que van a la universitat treballen. Treballen no vol dir que tinguin una ocupació de 8 hores cada dia, però vol dir que fan alguna feina. I per tant que d'alguna manera busquen flexibilitat i les universitats s'hauran d'adaptar a això. Per tant, el que jo veig és que en pocs anys les fronteres i els perfils d'estudiants s'aniran difuminant. I en aquell moment tothom haurà de repensar on és. Hi ha altres reflexions sobre això, perquè esclar, parlem de la universitat en general com si n'hi hagués només una. I d'universitats n'hi ha de molt diferents, perquè avui la universitat és una formació de masses. L'any passat vam estar a l'àrea de Boston fent una visita per contrastar temes no tant d'online sinó de perspectives d'universitat de futur. I vam anar a l'MIT i l'MIT ens deien el que ve ara és una cosa que ells en diuen la desintermediació dels continguts. Què és? Ells diuen si jo tinc els millors enginyers del món a la universitat i els filmo i els poso a internet, un estudiant o de Kansas o de Delhi o de Màlaga, pel cas és el mateix, doncs potser tindrà més interès en seguir les classes d'aquest professor de l'MIT directament que escoltar algú que és professor d'universitat però que potser ni és tan bo ni té tanta d'allò. Això és la seva perspectiva. Però ells com ho veuen és que a través de l'online extendran la seva capacitat de captació i mantindran un campus d'èlit, que serà el campus residencial, però a més tindran centenars de milers d'estudiants escampats pel món. I aquests faran la competència, d'una manera o altra, a les universitats locals. Vull dir que el panorama universitari està canviant tant que és molt difícil preveure, però com a mínim un ha d'estar preparat per on se situa. I des d'aquest punt de vista jo tinc més interrogants que respostes, però l'única certesa és que canviarà, segurament. No sé si amb això contesto el que em demanaves. Preguntava sobre eficàcia social, però no he entès molt bé exactament si era un comentari o era una pregunta. Lehen atera dan kontu batekin, eta da, UOK-en sorreran, Katalunian erabaki izan zen unibertsitate publiko berri bat sortzea. Nire afirmazioa nolabait eta nire baieztapena eta zurekiko galdera da, ea gaurko kontekstuan, errealitatea hain lausoa denean edo ez dagoenean hain garbi, espazio berri hori, beste unibertsitate bete behar duenik eta espazio publikotik bete behar danik, ez ote dan agian orain, beste estrategia batzuk agian eraginkorragoak espazio horiek betetzeko. És una molt bona pregunta. No ho sé. Encara podríem fer la pregunta més directa. Avui es crearia la UOC? I llavors jo tinc dues respostes per això.
Conceptualment no. No, perquè ja hi ha tot el dispositiu tecnològic possible perquè ho facin les pròpies universitats presencials. De facto, sí, perquè cap d'elles ho fa fins avui al nivell que seria mínimament desitjable perquè es cobrís aquesta necessitat. I llavors hauríem d'entrar en per què les presencials després de 20 anys encara estan o encara són tan reticents a entrar en una oferta online. I llavors aquí podem desenvolupar teories. Jo en tinc una que crec que té a veure en la seva pròpia estructura i en les prioritats i en els incentius que té la presencial per fer coses online, que són molt pocs. I això ho conec de converses amb col·legues meus de les presencials, que al final diuen per què m'he d'embolicar jo ara a fer classes presencials si al final em pagaran el mateix, això és un lío, jo ja tinc estudiants, etc. És a dir, no és tan obvi que la formació no presencial o la formació online es pugui organitzar ràpidament des d'un entorn presencial. No perquè no hi hagi els components, però clar, hay que ensamblarlos. I el que jo veig després de 20 anys és que potser ara ningú trobaria que tingués sentit, però estic segur que el continuaria tenint. I la prova és que a la UOC continuem tenint un paper fonamental per determinats sectors de la població. Beste galdera bat igual egingo dugu, baina bestela luzatuko da, orduan bat nahi bali baduzue. Edozein kasutan Iñaki eta Juanjo eta gero ere izango dugu aukera galderetarako, bai? Bé, jo en veritat volia fer 3 preguntes, si no et sembla malament, i si anem bé de temps, que abans amb el que has dit no estic segur si m'estaria passant. La primera és, com professional de l'ensenyament, he vist ahir un capítol del que no parles massa, d'aquests cursos de curta duració que teniu sent i pico, especialitzacions i totes aquestes coses, que sembla que es quedarien fora de l'esquema orientat a titulacions d'ensenyança arreglada com existeixen a totes les universitats, perquè sou una universitat, això us deixa molt clar. Voldria saber, tinc la curiositat de si oferir aquests cursos està relacionat amb el fenomen que estem parlant aquí tot el temps, de l'aparició dels MOOCs, de l'aparició d'altres plataformes que des de perspectives diferents també semblen que donen bocins al mateix mercat, com podria ser l'Acadèmia Khan o alguna cosa així, o és un projecte que teniu d'abans i és per arribar a gent que sabeu que no està interessada directament en obtenir un grau, o com ha dit el company abans, gent que vol una formació complementària que no necessita específicament una titulació, però sí necessita una capacitació per afegir-la al seu treball. Aquesta seria la primera. La segona la faig com membre de la Universitat Basca d'Estiu, de la UEU, perquè justament ara mateix acabes de dir que si se podria fer avui la UOC o no, i estem en això, es pot fer o no? I m'agrada molt que feliçment la resposta sigui sí, però així, com hem escoltat una història d'èxit fascinant, tot això que has contat, però té un munt d'elements diferents. És clar que avui s'utilitza molt una metàfora, la metàfora de l'avió, per explicar com és la situació política econòmica, que diuen que, parlant d'Europa, de l'euro, tot això, no és el mateix agafar l'avió o deixar l'avió, no prendre un avió, per exemple la Unió Europea, l'euro, el que sigui, o baixar-se quan està al bell mig del vol. Aquí estaríem fent el contrari, no és el mateix agafar el primer avió que agafar l'avió en vol, quan ja està funcionant, quan ja existeix, abans parlar d'aquestes reticències ja estan clares entre el reste de les universitats. Vosaltres ja teniu un ecosistema molt maco amb la xarxa Lluís Vives i amb la xarxa d'universitats catalanes, però aquí probablement hauria problemes per fer això. Llavors la pregunta seria, com consells d'amic, si poguessis dir, no sé, 3 característiques, 3 coses que serien fonamentals, les més fonamentals per aspirar a fer alguna cosa semblant a l'experiència que heu tingut vosaltres a la UOC, però avui mateix. I
La tercera pregunta la feix amb una altra qualitat perquè la UEU també ha convidat a que els partits polítics vinguessin aquí per comptes d'aconseguir posar a l'agenda política aquest projecte que estan encapçalant, i aquí hem vingut també en representació de Podem Euskadi també per pegar l'orella i per saber per on van aquestes coses i com es pot tot això, com es podria plasmar des del punt de vista polític. I hi ha una cosa que em preocupa i és quin és el profil social dels estudiants de la UOC. Has parlat que hi havia 2.000 beques que van per les convocatòries ordinàries. Això, segons els meus càlculs, seria un 4% dels estudiants. I la resta? Vull dir, ja sabem que avui a l'Estat hi ha mercats diferents, encara que no tinguin aquestes universitats for profit tan agressives com poden estar a Xile o a llocs així, també hi ha una diferenciació. Per ser, quin grau d'elitisme li podríem atribuir a la UOC pel profil social dels seus estudiants? Molt bé. Molt bé. Començo per l'última, també, no? Perquè així hi tornem enrere. A veure, el problema de les beques és que, com que el 80% dels nostres estudiants treballen, normalment el tipus d'exigència que es planteja per poder accedir a aquests ajuts no els compleixen. I des d'aquest punt de vista nosaltres hem reclamat moltes vegades, és a dir, no podem tractar igual un entorn universitari de joves que comencen i que normalment el cas de mirar no són els seus ingressos sinó els dels seus pares, perquè ells no en tenen, a un entorn adult en el que la gent que treballa poc o molt té uns ingressos i això moltes vegades els deixa fora del sistema. És molt difícil. Un dels problemes de fer una cosa diferent és que sempre topes amb els estàndards que no ho entenen. Quan un va al Ministeri i va a tots els organismes de beques, ells estan pensant tot el temps en un perfil d'estudiant, que és l'estudiant jove, i llavors això no els quadra, i com que no els quadra, de vegades amb bones paraules se't treuen de sobre. Per tant, jo crec que aquí hi ha un problema de càlcul diferent de quines són les necessitats d'ajut que tindria una persona adulta que pot ser que a sobre tingui un fill a la universitat i no només estigui pagant els seus estudis, també està pagant els dels seus fills. Aquestes coses no es tenen en compte. El que hem aconseguit fins ara, que al principi no ho teníem, era que com a mínim ens tinguin presents en els programes d'ajuts que s'imparteixen per tothom. El grau d'elitisme, nosaltres tenim una població molt heterogènia, que és molt diferent d'un lloc a l'altre. I és curiós, però jo et diria, el perfil mitjà d'un estudiant a Catalunya en absolut és elitista, en absolut. Són persones que podrien tenir perfectament una extracció de classe mitja i de vegades inclús classe mitja baixa, amb algunes no, però ens estaríem dedicant a un perfil que segurament seria molt similar al que va a la universitat pública amb uns anys més, una mica més gran. A Espanya ja tenim un perfil una miqueta més socialment, una miqueta més alt, segurament per l'efecte UNED, perquè nosaltres no podem competir per preu amb la UNED. Després parlarem de, si voleu, quin és el nostre sistema de finançament. I aleshores allà hi tenim un perfil una mica més, o sigui, seria classe mitja i mitja alta, perquè ens entenguéssim, a lo millor, no? Amb tota la indefinició que avui en dia té parlar de classes i ara ens estendríem en una altra cosa. I els nostres estudiants a Llatinoamèrica definitivament són estudiants de classes més aviat acomodades perquè és que la resta o tenen beques allò completes o no van a la universitat. Vull dir amb això que al final el perfil d'estudiant que tenim nosaltres s'adapta bastant al perfil d'estudiant universitari de cada país, de cada sistema. Aquest potser seria el resum. Ara, jo estic convençut que estem donant oportunitats a sectors de la població que encara que des d'un punt de vista social siguin equiparables a d'altres,
no haurien tingut accés a experiència universitària. I des d'aquest punt de vista, la contribució a l'increment del capital social la tinc claríssima. La tinc claríssima. Hi ha una part de la població de Catalunya que no tindria formació universitària si no hagués existit la UOC. Segur. Cursos curts. Bé, nosaltres vam començar a oferir cursos curts abans de tot el tema MOOCs i tot això. Doncs jo quan dic cursos curts vull dir dos tipus de coses. Una és, nosaltres fem un màster, que pot ser oficial o propi, i aquests màsters, en molts casos, es descomposen en 2 postgraus i en molts casos els postgraus en 4 cursos d'especialització. Que vol dir, des de dalt, 60, 30 o 15 crèdits. I això ho fem modular perquè molta gent... Una de les coses que veiem clarament és que quan la gent ja està treballant, ja està en un entorn laboral, vol coses molt concretes de vegades, no vol perdre el temps. Jo vull formar-me en això i l'altre està molt bé, però ara no m'interessa. Per tant, hi ha una part important d'aquests cursos curts que són estudiants d'aquesta naturalesa. Després teníem ofertes d'universitat d'estiu, universitat d'hivern. Això és el que més està en crisi perquè això té la competència directa dels MOOCs. Ara, això seria un altre debat, que és com els MOOCs i tot el que això suposen no només posa en crisi la universitat presencial, també posa en crisi la universitat online. Perquè fa la competència a tothom. I això ens obliga, jo sempre dic el mateix, allò que un pot trobar a internet de forma gratuïta i accessible i compartir-ho amb els seus col·legues de cara a formar-se, és a partir d'aquí que nosaltres ens hem de plantejar què fem. Si només arribem aquí estem morts. Això ja està, ja existe. I això ens empeny, això ens repta. Per tant, el panorama definitivament està canviant, i està canviant amb moltes incerteses. I ara anem a aquesta que el que voleu és que m'agafi el toro. A veure, és molt difícil de dir, perquè és veritat, nosaltres vam néixer fa 20 anys i ara no sé si naixeríem o no, però segur que naixeríem diferent. D'això no en tinc cap dubte. Aleshores, jo què és el que he vist? Què ha funcionat? Primera, el públic és important identificar-lo. Volem fer una universitat online, molt bé. A qui l'adrecem? Aquest públic al que volem adreçar aquesta universitat online ja té oferta, no en té, quina és, com la podem... Si l'anàlisi el fes de Catalunya, que és el que conec avui, tornaria a dir sí, fa falta. Hi ha una demanda claríssima. Tenim 50.000 persones, de les quals 35.000 a Catalunya, que ens venen a buscar a nosaltres. Per tant, la demanda hi és. No sé quantes... Això aquí no sé quantes persones es refereix, i segurament aquest és un problema no menor. És a dir, si tenim l'escala suficient com per poder existir. La segona, una universitat com la UOC genera urticària en tot l'entorn. És inevitable. Per tant, l'única manera és col·laborar. Col·laborar. Fer entendre que un projecte com aquest pot donar joc, i és el que ha fet la UOC en realitat, no només a la pròpia universitat que neix, sinó a les altres universitats que poden trobar un nou partner per fer coses que potser des de la universitat exclusivament són molt difícils. Si alguns dels programes que fem conjuntament amb l'Autònoma de Barcelona, amb la Pompeu Fabra, etc., sols els hagués costat molt més començar-los. I amb nosaltres han trobat aquest suport. I per tant, i això relaxa molt, perquè al final ho veus com una part del projecte. Si et veuen com un antagonisme, com una competència deslleial, o busca el sinònim que vulguis, és més complicat. Per tant, jo crec que en l'arquitectura s'ha de tenir en compte això. Tu apareixes, seguint la metàfora dels avions, en un aeroport que hi ha altres avions, alguns d'ells molt grans, que estan agafant passatge. Per tant, has d'acordar amb ells, d'una manera o altra, quin és el terreny de joc. El problema és que quan comences a funcionar, les coses tenen vida pròpia. I no saps on acabarà. Jo no hagués dit, jo estic a la UOC des de l'any 1997, full time, però vaig començar a col·laborar amb la UOC l'any 95. Era un projecte que em semblava interessantíssim, però jo no hagués imaginat mai que la UOC hagués agafat la dimensió que té avui. Clar, un cop has nascut, tens vida pròpia i aleshores et passen coses que no preveies.
I això és altament excitant, com us podeu imaginar. Però crec que és important que allà on tu tens el teu territori de referència o el teu públic de referència estiguis ben engranat amb les institucions del voltant. Enriqueixis el sistema, en definitiva. Jo crec que és bàsic. Bueno, menutzeko dugu inporta ez bazaizue zatitxo hau, mila esker, Carles.